Vincent d'Igualada. Tenim ara mateix el Jordi Viladoms aquí a l'interior de la sala de plens de l'Ajuntament. Acte seguit amb l'alcalde Marc Castells, amb la senyora Rosa Maria Plaça, regidora d'Esports. Signaran aquest llibre, se li farà entrega del trofeu i posteriorment sortirà aquí al balcó a saludar tots els aficionats. Per tant, qüestió de 3-4 minutets, tindrem en Jordi en aquest micro dirigint-se a tota la plaça de l'Ajuntament. No sé si t'esperaves que vingués tanta gent a rebre. No, no, estic superagraït. Ha sigut ja espectacular veure tanta gent allà amb les motos que han seguit a la rua i res, donar-vos les gràcies que heu vingut fins aquí i que m'heu seguit durant la rua i també veure la plaça plena de gent, no? Amb el que hem provocat amb aquest segon lloc al Dakar és espectacular. Per mi és una emoció molt gran i res, agraïm-vos a tots que estigueu aquí. Res a envejar a totes les celebracions que s'han anat veient per la televisió dels pilots del Mundial de Motociclisme, la gent del Rally, la gent de totes les competicions, i tu arribes aquí a Igualada i també tens a la ciutat a darrere i a més cantant, timbals i tota la gent que s'ha plegat aquí. Això suposo que per tu és un honor i a més molt feliç. Sí, sí, un honor molt gran i res, no? Demostrem que a Igualada estem vius, que fem les coses ben fetes i que, ostres, que aquí hi ha futur també amb la gent de les motos, que n'hi ha moltíssima, i res, molt creït. És que per mi, o sigui, evidentment, poca gent esperava que pogués fer segona al Dakar, però crec que el que ningú s'esperava és que hi hagués una festa així avui. Has fet segona al Dakar.